Jo vaig estar diputat a la passada legislatura i, per baixa d'una diputada nostra, vaig anar en un viatge al Sàhara, als campaments de refugiats, i aleshores allà vaig tenir la desagradable experiència de tenir un accident de cotxe. Vam donar tres voltes de campana i, curiosament, aquest accident de cotxe, el que va fer, juntament amb la vivència de la trobada internacional que vam fer a Tifariti, em va ajudar per enganxar-me amb el tema saharaui. Aleshores, quan vam entrar en aquesta legislatura, els propis companys del grup parlamentari em van proposar per ser la persona que fes de president de l'intergrup del Sàhara. Jo vaig entrar a mitja legislatura i fins aleshores no s'havia constituït l'intergrup perquè hi havia la disputa sobre qui el presidia. Aquí ja tenim un primer punt de desencontre perquè acostuma a passar bastant a l'intergrup del Sàhara que hi ha una disputa entre els principals partits per presidir-lo, però aleshores el que succeeix en realitat és que el presideixen per mantenir-lo desactivat. Això és un tema que, per exemple, a l'estat espanyol succeeix al Congrés de Diputats, o sigui, hi ha un intergrup formalment constituït, presidit pel PSOE, però no es convoca ni una sola reunió. Aleshores, quan vaig tenir la fortuna de que tots van acceptar per consens que jo presidís l'intergrup en aquesta legislatura, el que hem fet ha estat senzillament activar-lo. O sigui, hem posat en marxa que l'intergrup funcionés en una reunió mensual, que hi hagués una participació bastant activa de les entitats que en formen part, i una mica el que hem estat és intentar doncs, que s'aprovessin resolucions, com finalment això ha succeït, una resolució que es va aprovar a la Comissió de Cooperació, de condemna de la repressió dels drets humans al Sàhara Occidental i de sol·licitud perquè els cascos blaus facin el paper que avui no tenen assignat encara, que és el de defensa dels drets humans, precisament. Amb el tema de l'intergrup del Sàhara, com que hi ha un diputat de cada grup parlamentari i llavors hi ha tantes entitats com diputats, que eren 6 diputats i 6 entitats. Es treballa per consens, de manera que no es tracta de forçar majories i el que succeeix, com és lògic d'imaginar, és que hi ha alguns grups polítics que voldríem anar molt més enllà. Aquests grups són Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana i altres grups que van frenant constantment les iniciatives que podrien tenir en matèria de posicionar-se sobre el conflicte del Sàhara, perquè hi ha un agent que és el Marroc, doncs que pesa molt. O sigui, hi ha molts interessos econòmics que condicionen el fet de que els pronunciaments en favor del Sàhara no perjudiquin les relacions de l'estat espanyol amb el Marroc, les relacions de determinades empreses i grups econòmics potents amb el Marroc, i això frena constantment la qüestió dels drets humans al Sàhara. Aleshores, ens trobem que, per exemple, el Partit Socialista, Convergència i Unió, i en certa manera també el Partit Popular, encara que juga una mica amb la tàctica d'estar a l'oposició en aquests moments, doncs són partits que constantment desactiven la possibilitat d'anar més enllà. Per exemple, amb la resolució que vam aprovar al Parlament, no es va poder escriure doncs, que es condemnés al Marroc com a ser estat, com l'estat que és qui efectua la repressió en contra del poble saharaui. Ens limitem a dir que condemnem la repressió al Sàhara. És evident que ens està provocant les forces de repressió marroquines, però no es pot fer una referència explícita a condemna del Marroc, en aquest cas al Parlament de Catalunya, cosa que a mi em sap greu, però crec que és positiu que s'hagi avançat fer una resolució com s'ha fet de defensa dels drets humans i condemnar la violència al Sàhara. El Parlament de Catalunya és com una moneda de dues cares, no? Si hi ha una cara positiva, on s'han fet realment passos, s'ha avançat, especialment en aquesta legislatura, és a dir, la pròpia creació de l'intergrup i el fet de poder-lo activar ha estat positiu doncs, per la cosa saharaui. El fet d'aprovar la resolució a la Comissió de Cooperació i la declaració a favor de Benito Haidar doncs, ha estat positiu. I hi ha hagut una creu de la moneda que és el no poder anar tan enllà com alguns ens hauria agradat. Jo estic satisfet, el balanç crec que és positiu en l'actuació de l'Intergrup per la Pau i la Llibertat del Sàhara, però, evidentment, com a persona que crec en la causa saharaui, crec que s'hi has pogut anar més enllà. Per ells és molt important. I, mira, jo sempre divideixo, diguéssim, l'acció en favor del poble saharaui té dos fronts, diguéssim. Un que és la cooperació i l'altre que és el suport polític. Aleshores, els saharauis, els seus representants, que són el front polisari i, en definitiva, doncs, el govern de la RAS, de la República Àrab Saharaui Democràtica, que a vegades es confon amb el que és el front polisari perquè són les mateixes persones, doncs, mira, una cosa positiva que ha fet l'intergrup ha estat per primera vegada fer compareixer en un òrgan oficial del Parlament de Catalunya, a la Comissió de Cooperació, persones de la RAS. O sigui, ha vingut el ministre de Cooperació de la RAS, va ser la primera persona d'un organisme oficial saharaui que va compareixer al Parlament de Catalunya. Fins ara s'havien fet reunions, per exemple, amb el president, recepcions que són oficials però que no queden reflectides, no?
Per exemple, en aquest cas, al comparèixer el ministre de Cooperació i més endavant va comparèixer també el president de l'Assemblea Nacional Saharaui, el Mahmoud Ali Beiba, que va morir fa uns mesos, malauradament. Són dues persones que han comparegut oficialment al Parlament a la Comissió de Cooperació. Aleshores, allà s'han pogut expressar, han estat responent a les preguntes dels diferents grups parlamentaris i tot el que varen dir ha quedat enregistrat en vídeo i consta en acte oficial d'un organisme oficial com és la Comissió de Cooperació. Això és molt important. El ministre de Cooperació Saharaui ens va dir, mireu, tenim un problema gravíssim de supervivència als saharauis, als camps de refugiats, perquè vivim de les donacions que ens fan Nacions Unides i les organitzacions de cooperació, no? Les ONGs, no? I els diferents governs europeus que, o regionals, doncs, que ens aporten material per sobreviure, aliments, equipaments, etc. No? Diu, però per més que necessitem això per sobreviure, hi ha una qüestió que encara és més important per a nosaltres que les escoles, que els hospitals i que l'alimentació, que és el suport polític, o sigui, la resolució política del conflicte. Diu, el que necessitem veritablement és que ens dongueu suport per donar una solució política al conflicte. I l'intergrup del Sàhara ens hem fet justament aquests dos propòsits. Per una banda, denunciar les violacions dels drets humans que hi hagin al Sàhara, de manera més o menys constant, i donar un suport polític a la solució d'autodeterminació del poble saharaui.